El si no també ens porta molts maldecaps. Si no s'escriu separat quan té un valor condicional negatiu o quan significa en cas contrari o altrament. Vegem-ne un exemple. Soparé sola si no arribes puntual, separat. Un truc molt útil per saber si s'escriu junt o separat és comprovar si pots incloure alguna paraula entre el sí i el no. En este cas, soparé sola si tu no arribes puntual. Com et deia abans, també s'escriu separat quan significa en cas contrari o altrament, com veiem a l'exemple, en què hem modificat una mica la frase anterior, li he donat la volta. Vine puntual, si no, soparé sola. Altrament, o en cas contrari, soparé sola. O el truc d'abans, amb el tu. Si tu no vens puntual, soparé sola. Aplica qualsevol d'aquestes tècniques i sabràs ràpidament com escriure-ho. En resum, valor condicional negatiu, si no separat. En la resta de casos s'escriu junt. Però, ara bé, dels casos en què s'escriu junt, quin és l'error més freqüent? És un error escriure-ho separat en la construcció no només, sinó que, o no només, sinó també. Aquí et deixo un parell d'expressions que sempre porten sinó junt. No només, sinó amb valor emfàtic, per exemple, no només li agrada ballar, sinó que a més fa classes de ball contemporani. I l'altra expressió és no això, sinó allò. No vol participar activament en el projecte, sinó que només vol donar la seva opinió. Aprofito per dir-te que en este canal ja parlo sovint d'errors que em trobo en els textos que corregeixo i que ens fan dubtar molt quan escrivim. De fet, hi trobaràs una llista de reproducció amb píndoles lingüístiques on t'explico, per exemple, quan s'escriu perquè junt o separat, el pot ser també, que pot anar junt o separat segons el cas, quan s'escriu em amb h o sense, poguem o puguem, que és un altre dubte que moltíssima gent té quan escriu, el quan amb té o sense i molts més. Et deixo els enllaços a la descripció per si hi ha algun d'estos errors que et crida l'atenció especialment i vols consultar-lo. Bé, què t'ha paregut el vídeo d'avui? Si t'ha agradat, subscriu-te al canal per no perdre't els pròxims vídeos perquè continuarem parlant d'errors de diferents tipus.